10:33 del matí, esteu escoltant el matí a Ràdio 4 i ja tenim a l'estudi preparat en Pau Font. Pau, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Fem bé la presentació seguint el cànon, expert en comunicació i continguts digitals. El podeu seguir a Twitter com @pau_font. Sóc com a de litúrgies, per tant ja podeu... Molt bé. Doncs mira, home, de litúrgies, tu tens tatus? No. Bueno, és una pregunta molt personal. Sí, però no en tinc. No en tens, jo tampoc, no tampoc. Però en tot cas, hi ha gent que sí, que li agraden molt, que en tenen... Sí, va i bé això, hi ha com modes. Sí, és veritat, Tot i que és per sempre. Per tant, moda, un pentinat el canvies, però, en fi... Doncs la veritat és que a mi no és que no trobi que és un art, perquè realment és un art i hi ha gent que fa coses increïbles i que poden quedar bonics, però no sé, jo no m'ha cridat mai l'atenció de posar-me en un, suposo per dues coses. Una, perquè no sabria decidir-me per quin disseny triar, perquè n'hi ha tants i tan bonics, i després que si és per tota la vida, no ho sé. Clar, això que sigui... És arriscadot, no? És arriscadot, però, en fi... doncs els que vulgueu portar un tatu, però us facin por les agulles o teniu por de que potser amb un temps us hi sentiu incòmodes, doncs ja han inventat una impressora de tatuatges. Impressora de tatuatges. A la pell, que s'aplica en 3 segons, per tant també la tortura és molt més curta i a més no és tortura perquè diuen que no fa mal, i no són per tota la vida, són per 2 dies. Ah, bueno, això són com allò aquells cromos les que tenien. calcomanies, les calcomanies, amb aigua. Jo crec que és una cosa una mica superior, però... Allò durava més, per això, allò podia durar... Estava com deteriorant, a més a més. Sí, anava cutrejant, a mesura que... Doncs l'invent es diu Prinker, que és ajuntant la paraula printer i ink, que és tinta, Prinker, i l'ha creat una startup coreana que es diu Sketch-On. Sketch-On, sí. El funcionament és interessant perquè si al cap de 2 dies t'agrada, pots anar a un tatuador professional i que realment te l'estampi, o com es digui. 2 dies per pensar-t'ho. Sí. Bé, és un temps prudencial, queda bonic, queda un contatu, i al cap de 2 dies se'n va amb aigua i sabó fregant. Tot i això, diguéssim que és resistent a l'aigua. O sigui, durant aquests dies no passa res, no et perd, I què ha passat amb això? D'entrada dius, bueno, quina rocada. La impressora és com, us ho diria, no sé, com un quadrat, un esborrador d'aquests de pissarra, diguéssim, d'un tamany així, que posa sobre la pell i quan troba el punt, te l'imprimeix en 3 segons. Per tant, és relativament senzill. Què ha passat? Que hi ha molta gent del món del màrqueting i dels esdeveniments que ha dit, ostres, això és interessant. És a dir, el que podem fer és que si fem un congrés, per exemple, fem un tatu, sigui amb el logo, sigui amb el que sigui, el posem a la pell de la gent, tipus a les discoteques, quan entres i surts amb aquell... No sé si es fa encara ara, amb aquell tampó, diguéssim. Sí, que podies tornar a entrar, no? Sí, el palmell, bueno, el palmell no, la part superior de la mà. Que et durava, també, allò, Que et durava... Sí, de fet, senyal de que havies anat a festa. Era delicte, vull dir, l'endemà deies, ostres, i aquesta marca, els teus pares. No, hi havia això, i llavors en aquella època la roba sortia amb olor de tabac, anessis on anessis, que això també correcte. Doncs, per tant, amb el tatu aquest, queda elegant, el fas, és ràpid, 3 segons i ja està, no? Si a algú li agrada molt el logo de l'empresa, doncs el pot tatuar després, no? Porta uns cartutxos de tinta cosmètics, ja sabeu que avui les impressores porten de menjar, porten de diferents coses, aquests són cosmètics, i hi ha el color groc, vermell, blau, negre i blanc. I cada cartutx té una vida estimada de 1.500 impressions. Per tant, poden fer 1.500 tatus, podríem dir, no? Podeu tatuar, si voleu, tots els veïns del barri. Vull dir que no hi ha problema. No, home, Déu-n'hi-do, És que en poden fer. Sí, perquè això és una empresa que comença, una startup, com he dit, i ja ho tenen col·locat, diguéssim, molta gent. I ostres, mira quina tonteria, no? Doncs aquesta tonteria els està fent comercialitzar aquest producte, la Prinker. Vinga, anem a un altre tema. A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso. A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso. Y por eso es que ella le dice que le deje un pedazo de eso. Por eso es que ella le dice que le deje un pedazo de eso. No, això m'ho explicareu, Seguimos aquí en Radio 4, no? Això ja m'ho explicareu. Ja ho explicarem. Això l'Àngel, el nostre tècnic, que sempre està tan allò atent als temes. No sé què diu del queso, no? Era... A ella le gusta el pan y a ese niño le encanta el
el queso, a esa niña le gusta el pan. Carai, li encanta el queso. Bueno, doncs és que va de formatges, això. Veus, ja està. Aquí va, molt bé, ha quadrat. Escolta'm, resulta, això és una mica friqui, però és seriós, eh? És a dir, hi ha uns investigadors suïssos que estan posant música de Led Zeppelin i Mozart als formatges. Ho torno a repetir, eh? Estan posant música, ells han dit aquests dos artistes, però segurament són més, als formatges per esbrinar si afecta el seu gust. Si la música els hi posen vinils al costat sonant a la sala on hi ha els formatges fent-se, podríem dir, i sembla que és un fake de notícia, però us asseguro que no ho és. L'investigador Bert Banfler i el seu equip tenen la teoria que, a part de la humitat, la temperatura o els nutrients, hi ha altres factors que afecten en el desenvolupament dels formatges i diuen que són els sons i els ultrasons, eh? Aquest fenomen no és nou, s'anomena sonoquímica. No ho havia sentit mai. Sonoquímica, aprenem coses, eh? I és la branca aquesta que estudia la capacitat de l'energia transportada per les ones per provocar acceleracions i reaccions químiques, eh? Això ho va inventar el senyor Alfred Loomis l'any 1927. O sigui, la sonoquímica és del 1927. Tot i que en aquell moment no li van fer gaire cas. I no va ser fins a 1980 que va haver-hi aparells per realment poder fer això i mesurar-ho, que van dir, escolta, aquest senyor fa molts anys va dir una cosa que no estava tan equivocat, eh? Actualment, la sonoquímica es fa servir ja en moltes aplicacions diferents, en processos químics industrials, per obtenir hidrocarburs, tractament de residus, soldadura i fins i tot en aplicacions mèdiques a partir d'ultrasons, com per exemple destruir cèl·lules del càncer o eliminar coàguls. O sigui, la sonoquímica no és una fal·làcia, és un invent que ja funciona, això ja ho saben molta gent, però ningú se li havia acudit aplicar-ho als formatges. De fet, pel que es coneix, les zones aquestes, els ultrasons o els sons que emeten, tenen un potencial de comprimir o expandir líquids durant una reacció química. Com bé sabeu, un formatge, en el fons, és una reacció química. Allà passen coses i es transforma, no?, del que és la llet al formatge final. Per tant, podrien crear bombolles a dins del formatge que modificarien la seva composició química xocant amb el propi formatge sòlid. No sé si m'explico, però diguéssim que, per exemple, el gruyère és aquest dels forats, no? Sí. Doncs ja té forats. Si tu n'hi provoques més o menys, el resultat és diferent. Home, si ho fas amb un ganivet és evident, però si ho fas amb sons... Clar. Estàs modificant químicament. Per tant, la modificació química a partir d'ultrasons ja existeix. No és nou. Ningú se li havia acudit fer-ho amb els formatges. Llavors ho estan fent i el mes de març del 2019, un grup d'experts es trobaran, catadors, diguéssim, tastadors, tastaran el formatge i diran doncs no, o doncs sí, o aquest és més bo, aquest és millor. I, clar, no posen tota la música alhora, eh? O sigui, o posen Led Zeppelin o posen Mozart, perquè si no els formatges potser sortirien una mica moguts. Bueno, sortirien un Cabrales extra o alguna cosa. Un mató. Estaria enfadat. Però sí, us ho juro que és veritat, no? I per tant, doncs, no us estranyi que d'aquí un temps hi hagi, a part del Gouda o el Gruyère, el formatge Twist and Shout o Despacito. Això podria passar. Bé, doncs seguim amb menjar. Ara parlem de pizzas. Com bé sabeu, fa un parell de dies va haver-hi les eleccions aquestes de mig mandat, el midterm elections d'Estats Units, on estaven cridats a votar més de 250 milions d'americans, aproximadament, si no estic equivocat, eh? Doncs, com que els americans tenen, jo crec, tot lo bo i tot lo dolent, diguéssim, eh? Tot junt. A veure, totes les cultures tenen coses bones i dolentes, però com que ells, diguéssim, en fan molta difusió, perquè el que passa, no sé, al Congo no ens arriba gaire, o a un altre país, difusió, En canvi, allà, tot el que fan surt a tot arreu i se sap tot, no? No és que facin més coses, sinó que ens arriben més, crec jo, eh? Doncs va haver-hi una gent, fa 2 anys, ja a les eleccions del 2016, van crear una associació anomenada Pizza to Polls. Polls és enquesta, i és eleccions. O sigui, pizza a les eleccions. És el nom de l'associació, Pizza to Polls. Que el que fa és
Ells tenen un lema que és alimentant la democràcia. Bé, estem d'acord. I llavors- Això està bé. El que fan és, per si algú fa molta cua al col·legi electoral esperant per poder votar i té la temptació de marxar cap a casa sense votar, Perquè té gana. perquè té gana, Se li fa llarg, o passat. se li fa llarg, ells reparteixen pizzas de forma gratuïta a les cues dels col·legis electorals. Hi ha una associació que recull Hi ha una associació que recull calés i n'ha recollit en 2 anys $400.000 per repartir pizzas als col·legis electorals. Ells, bàsicament, no són ni una empresa de pizza ni res, són una gent, en principi, diguéssim, anònima, vull dir, que no són cap empresa, no és una campanya de màrqueting, i el que fan és, amb aquests diners, si tu penges una foto de la cua, perquè, és clar, vull una pizza pel col·legi tal, però aquí no hi ha ningú. Clar, penseu que això estem parlant d'un país on estan cridats a votar 250 milions, que voten la meitat, més o menys. Sí. Són molta gent i amb 50 estats, em sembla que són, vull dir, arreu del país. Vull dir que no és, ho fas a Catalunya, ja seria un liu de motos amunt i avall repartint pizzas, allà què, no? Llavors, què fan? Ells no es dediquen a repartir pizzas, sinó el que fan és, amb els diners que han recollit, truquen a empreses de pizzas o botigues o establiments de pizzas a prop del col·legi on l'usuari demana i li porten. Llavors has d'enviar una foto, penjar-la al Twitter o via web i dir, mira, si realment hi ha cua, estic a Wisconsin, al col·legi tal del carrer número tal, i porteu unes pizzas. Vull 4 pizzas o 2 o 8 o 10. Unes de pepperoni, màxim és 10, exacte. Llavors ells contacten amb l'empresa més propera i els hi fan arribar. Això que diríeu, quina rocada, han repartit 9.230 pizzas, 9.230 pizzas aquestes eleccions, a 537 col·legis electorals de 42 estats diferents. Vull dir que no era allò un nen que té gana un moment, no, 9.000 pizzas, I de fet, molta pizza, 9.000 pizzas. Ells a la seva web, aquesta de Pizza to Pols, publiquen les que han repartit, els diners que ja han repartit, dels 400.000 que han aconseguit, n'han gastat 300.000 en aquesta campanya. Són diners, No, són diners, sí. I els hi queden 100.000 doncs, per les següents, si n'hi ha el que sigui. No hi reparteixen pizzas. Semblava un cachondeo, diguéssim, allò, quina tonteria, però, esclar, hi ha gent que ha fet 3 i 4 i 5 hores de cua, es veu, en algun col·legi, o una seu electoral, perdoneu, no sé si es diuen col·legis allà, suposo que sí, doncs, i aquesta gent reparteix pizzas. Jo, és d'aquelles iniciatives que no se m'acudirien, és veritat, i això que soc creatiu, però se'm podria acudir, però amb una conversa un dia amb un sopar d'aquests, que no fem una tal, però fer-ho és molt bèstia, i que la gent doni a tal efecte, no? A veure, són molta gent i $400.000 són diners, però al final també és un país molt gran i bueno, però com a concepte està bé. Sí, ells que volen promoure? Que la gent voti, la participació. Que hi vagin i que no marxin. Segurament hi havia una perquè ells, ràtio... a més, voten en laborable, a més. O sigui, clar, llavors han d'anar una mica amb alegria. Sí, de fet ho plantejaven dient, hi ha gent que... No és un diumenge que d'això... És un incentiu més... hi ha gent, doncs, com que és laborable, que les empreses dona festa als treballadors per poder anar a votar, hi ha diferents sistemes de bonificació per promoure que la gent vagi a votar, i aquests doncs, són una gent que pel seu compte han muntat aquest xiringuito i durant tot l'any no fan res. Bueno, recullen diners. Bueno, mentre no hi ha eleccions també segueixen. Clar, però ara les properes no sé quan són, però deuen ser d'aquí 2 anys. Però el gust, qui el tria? No ho sé. No, hi ha d'haver una carta... No, perquè en el fons, si estàs demanant una pizza de l'establiment més proper que tens a casa... Una mica de tot, no? No, allà el que hi hagi, suposo, no ho sé. Home, no crec... Tampoc et posis estupendo. No, te la regalo i a sobre, no, és que me l'han portat una mica massa no sé què. Jo hi volia pinya, Exacte. Sí. En fi, és una iniciativa interessant, a mi coses de menjar sempre m'interessen. Sí, home. I aquí a Catalunya... Per què no, Per què no?
poder fer un sistema similar. Ara jo proposo uns cargols a la llauna, peus de porc i crema catalana. Diguéssim, o sigui, pizza està molt bé, però... Pensava que anaves uns carquinyolis amb... Uns carquinyolis amb moscadell, fem una cosa ja més d'aquí, més nostrada, no? En fi, a part de la conya, doncs, iniciatives que sorgeixen, no? Doncs, abans del següent tema us comentaré una cosa, perquè fa dies que no parlo de videojocs. Ara. I he estat jugant molt intensament al Red Dead Redemption 2, que ja us ho vaig dir, em sembla, la setmana passada. Em segueix meravellant. Encara no he acabat la història principal, però estic pràcticament a punt. I cada dia que passa m'agrada més. O sigui... Destaco una cosa que no havia dit mai, que és a dir, perquè sempre dic que els gràfics és molt bonic, no sé què, la història és brutal. El contingut. Si és per fer una pel·li. La història és increïble. Hi ha uns girs de guió que no m'esperava. Perquè és un joc de l'oeste, vas fent missions, amb bandidos o forajidos, el salón, el pòquer, animals, el tal. I això hi és, Però hi ha girs de la història acollonant. De fet, la diferència una mica amb el primer és que ets un... com es diu, un forajido, no sé com ho diríem en català, no? Fugitiu. Un fugitiu, això, sí, un fugitiu, un fugisser. Doncs, i per tant, t'has d'anar movent, no? Això ja no és un spoiler, però t'has d'anar movent. Sí. I cada lloc que arribes... Ostres, és millor que l'anterior, no? Bueno, hi ha uns girs que no puc dir perquè hi ha gent que hi deu estar jugant i no hi ha arribat, però realment Red Dead Redemption 2 és acollonant, perdoneu que ho digui així. Insisteix. És increïble. Jo vaig dir un dia, tinc un canal que es diu Pedrax Gamer, Pedrax Amics, Pedrax Gamer, si voleu hi podeu entrar al YouTube, Pedrax Gamer, tot junt. Jo crec que porto penjats uns 30 vídeos ja, entre 15 i 30 minuts de diferents missions, i són com pel·lícules, hi ha moments, a més, en aquest joc han afegit una cosa que és la càmera cinemàtica, que ja existia en els videojocs, però que la pots activar en qualsevol moment, això ho tenia el GTA V també, i pots, diguéssim, dirigir la pel·lícula mentre es passa l'acció. Si tu estàs anant a cavall amb uns companys cap a una missió, normalment el joc t'enfoca una càmera, la que ell vol. Però en aquest cas tu poses aquest mode cinemàtica i pots tu anar punxant les càmeres que et doni la gana. I per tant, posa com una... com tu vols. Fas com una pel·lícula, es posa com en format més panoràmic, amb una barra negra dalt i a baix, com al cine, i la fluidesa dels gràfics és brutal, i veus com van a cavall pel mig del bosc o dels camins. Realment hi ha coses molt i molt sorprenents, vull dir que us ho dic com a punt, i parlo de l'últim tema que tenia, que és de la nova televisió. Suposo que sou conscients que, i vosaltres us està passant, jo diria, independentment de l'edat que tingueu, que és el tema que us vinc a dir, que està canviant la manera que consumim audiovisual. Això és una evidència. Audiovisual o continguts, Recordeu que fa... Bueno, els que sou més grans, que fa 50 o 60 anys ja hi havia tele, però era molt al principi, no tothom en tenia, i la gent, les famílies es posaven al voltant de la ràdio per escoltar el futbol. No ho havia vist, però sí que... Sí, exacte, jo tampoc ho he viscut, però... Això ha tornat ara, des que el futbol és de pago, ja un altre cop es torna a posar una ràdio i tota la família està al costat de la ràdio, des que el va tele... El futbol fa pagar, La gent es posava al voltant com la llar de foc, diguéssim, es posaven allà i escoltaven el programa, el partit de futbol o el debat del que fos, polític, o el que sigui. O sigui, es reunien entorn d'un aparell per escoltar, perquè només n'hi havia un, i en algunes cases. No tothom tenia ràdio, després sí, i televisió igual. Al principi no tothom en tenia. Aquelles de blanc i negre, recordeu, millennials, que veiem tele en blanc i negre, i només hi havia un canal i després dos. L'UHF, sí, fins a, jo diria, finals dels 80... I que no hi havia comandament, que t'havies d'aixecar per canviar. És més, bueno, no, al principi dels 80 encara jo tenia tele en blanc i negre a casa. Sí. Em sembla que TV3 és del 83-84, per tant va començar tot allò aquella època, i no tan sols t'havies d'aixecar, sinó que hi havia teles que se sintonitzaven amb un bastonet que posaves dins una roda. Perquè la sintonització és un concepte que no ha desaparegut pràcticament, perquè tu ara, amb qualsevol plataforma digital, ell actualitza els canals i te'ls posa el número que vol i ja està. Però abans el que fèiem és, en l'1,
posem ric, amb una rodeta buscàvem Sintonitzaves amb la una rodeta, sintonia és del veritat. UHF Sí, sí. per trobar els canals, no? I quan els tenies tots, que allò era una operació d'estona, Sí, sí, no. trobar-ho, doncs tiraves. Després ja van sortir les televisions que ho feien automàticament, i en fent comandaments. Doncs jo per què us ho dic això? Perquè així com la gent jove de seguida ja fa uns anys va començar a canviar, diguéssim, de passar de la televisió lineal vull dir que t'asseus i mires el que fan, val, en aquell moment. Un horari, un canal, i mires allò, el que havíem fet sempre. Els dimarts fan no sé què, els divendres fan la clave, el no sé què. El 1, 2, 3. El 1, 2, 3. O sigui, de fet, recordeu que hi havia una revista que es deia Teleprograma, no sé si existeix encara, potser sí, però el teleprograma, l'ús que té ara, segurament, si existeix, no és el mateix que llavors. Llavors era l'única referència dels continguts televisius que existia al món. No hi havia internet, no hi havia res, no hi havia ni el teletext als 70 i 80, per tant, miraves què farien la propera setmana. Sí. Hi havia un avantatge d'allò respecte al que tenim ara. Era bastant fiable. Sí. Jo, perdoneu, faig una crítica com es diu, a la majoria, a la totalitat, de que no entenc com amb l'era digital que tot ho podem fer a l'instant, quasi bé mai coincideix els rètols que posa a baix del programa que estan fent amb el que fa a Nadal. Sí, sí. O sigui, ho programen amb uns dies d'antelació i després quan ho fan, diu, sobretot amb un tema d'esports, o sigui, final masculina de ping-pong del torneig de no sé què, i estan fent golf o billar. Sí, és a dir, perquè, en algun moment algú ha decidit canviar-ho, que em sembla bé, canvieu el cartell de baix, no ho puc entendre. I una altra cosa que no puc entendre també, i us ho dic, és quan hi havia els VHS, els vídeos, podíem programar-los que comencessin a gravar una hora i acabessin a gravar una altra. I a vegades fallava, perquè si el programa no anava exacte, doncs et podies perdre un tros, i programava sempre mitja hora abans i mitja hora després. Per de marge. Per de marge, val. Però va arribar un moment, que no sé què ha passat pel camí, que ho hem perdut, que automàticament els programes generaven una senyal que feien engegar el vídeo. Val. Per tant, sempre tenies el programa sencer. Ara, com bé sabeu, si voleu gravar o visualitzar posteriorment un contingut que van fer ahir, poseu play i a vegades està a la meitat. O estan fent el programa anterior i no l'acabes de veure, o sigui, perquè no programem en comptes d'horaris per continguts. És a dir, en el fons, amics publicadors de continguts, ens és igual si un programa comença a les 9, a les 10 o a les 6 de la tarda, perquè el veiem sempre a posteriori, la gran majoria. Per tant, el que sí que ens interessa és que quan el mirem estigui sencer. Sí. No ho puc entendre, perdoneu. Bueno, això no estava al guió, però m'ha vingut de dins. Però on vaig a petar? La gent jove ja fa temps que va triar l'opció de no veure aquesta tele lineal, de seure perquè és dimarts a les 9 i veig allò. Això ja no ho fan. I consumeixen el contingut per altres vies, per mòbil, per tauletes, per ordinador, pel que sigui, a l'hora que volen i aquell tros que volen. Com bé sabeu, es pengen els programes per parts. Això, als més grans, ens feia ràbia al principi. Ens hi hem anat acostumant i ara l'augment de gent, d'usuaris que contracten plataformes tipus Netflix, Hulu o televisió de pagament és majoritàriament adulta, molt adulta. O sigui, els avis, parlant clar, que diguéssim que ells han viscut molts anys un altre tipus de consum audiovisual, s'estan donant d'alta aquestes plataformes. Han trigat a descobrir-ho per desinterès o pel que ja els hi anava bé, també, perquè si no aquests canvis també cada dia canvia coses, la gent es cansa i com més gran ets, més et canses. I, en canvi, hi ha dades reals de que l'augment de subscriptors molt grans d'edat és molt alta, no? De fet, hi ha una cosa que també volia fer reflexió, que és que jo no sé si a casa vostra us ha passat que hi ha hagut una transformació dels hàbits familiars de consum, A casa meva sí, som 4, i abans vèiem sempre la tele tots junts, o si més no, quan la vèiem un sol canal, no vèiem un sol contingut. Normalment qui? A casa meva o a casa de qui sigui, del que tenia més poder, el pare, la mare o l'avi o qui fos. Hi havia algú que tenia el comandament. Hi havia algú que tenia el comandament i tenia més poder, no? I hi ha el debat etern de cases que quan hi ha futbol es veu futbol, i hi ha cases, per exemple la meva, que mai es veia futbol, perquè a ningú li agradava excepte a mi, no? Per tant, això passa. Ara què fem? Veiem pantalles diferents.
O sigui, a nosaltres, que a vegades mirem la tele junts, és obvi, però es donen moments del dia en què els 4 mirem 4 pantalles diferents. És que ara la lluita... Ai, s'està acabant el temps. La lluita no és pel canal, que abans era... Deixa'm mirar això, no, que m'has tret el no sé què. Ara és pel so, a vegades. És a dir, escolta, baixa la teva taula. Sí, que m'estàs interferint amb... Clar, sí, però perquè això si algú ens està passant. Llavors, clar, molta gent diu ui, això trenca les famílies. Mireu, jo crec que les famílies no es trenquen perquè miris 4 pantalles diferents, sinó per altres coses, i per tant hem de vetllar perquè no sigui així. Però jo us faig una pregunta una mica capciosa. Si els 4 llegim un llibre, cadascú, és problema? No. Llavors el consum de cultura per separat no és dolent. No hauria de ser-ho. Però en pantalles sí que es penalitza. No, és que cadascú mira el que vol. No fem res junts, ja. No fem res junts. Bueno, però si no feu res junts no és un problema de les pantalles, és un problema dels hàbits. Doncs, per tant, això... en fi, el consum de la gent està augmentant i en fi, doncs... Ha canviat. Ha canviat i amb això estem. Vull dir que, per tant, simplement recordar que els que creeu continguts penseu en això. Penseu que el consum serà per separat i trossejat, que molts ja ho feu, però i després que molta gent mirem diverses pantalles alhora. Jo abans no ho feia, i ara escolto un programa de ràdio o de tele i alhora treballo. I a vegades alhora tinc la Play oberta. Vaig canviant, amb el cowboy fent amb el les teves cowboy històries. En pausa i vaig canviant. Pau Font, moltíssimes gràcies. Molt bé, a veure. Nosaltres anem camí de les notícies de les 11 i just després reprenem el matí a Ràdio 4 amb una proposta de llibre i acabarem amb el Sergi Mas i 50ers. Fins ara.